Hola, bona tarda a tothom. Avui tenim el plaer de tenir aquí el Josep Batlló, que ens parlarà de la sismologia com un servei públic a través del Sismocat. El doctor Batlló és doctor per la Universitat en Física per la Universitat de Barcelona. Els seus camps d'investigació són la sismologia, la meteorologia, la història de la ciència, els instruments científics i la recuperació de l'anàlisi de dades antigues. Coordina el grup de treball sobre sismogrames històrics i sismometria de l'European Sismological Commission. En el camp de la història de la ciència és autor del catàleg espanyol de sismòmetres i magnetòmetres publicat per l'Institut Geográfico Nacional. També ha participat en l'edició de diversos llibres i ha estat coautor de biografies de coneguts científics catalans, com el meteoròleg Eduard Fontserè, l'astrònom Josep Comas i Sala Solà i el físic Ramon Jardí. Aquest any ha estat l'any Fontserè i sembla ben encertat parlar també de sismologia, que és una part on la Societat Catalana de Física ha tingut una miqueta oblidada, per dir-ho d'alguna manera, perquè no hi hem dedicat mai explícitament com a Societat Catalana de Física cap conferència. El doctor Batlló ha impartit classes a la Universitat de Barcelona, a la Universitat de Lleida, a la UPC, a la Universitat de Lisboa. Ha estat cap de sismologia de l'Observatori Fabra i investigador de l'Institut Dom Luiz. I treballa actualment en la unitat de sismologia de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. El doctor ens parlarà de que d'alguna manera, els terratrèmols tenen un impacte molt important a la societat i és important tenir unes eines per respondre als efectes d'aquests terratrèmols i que la societat doncs, pugui estar a través de protecció civil i emergències ben assessorada per aquests camps. I com que ell ens parlarà d'aquests temes, li deixo la paraula amb ell directament. Molt bé, moltíssimes gràcies, Maria Àngels. Bona tarda a tothom, els que esteu aquí, encara que sigueu poquets, i els que esteu a casa. Això de tornar a la presencialitat ja no recordava jo gaire, a veure. Bé, el tema a tractar avui és agraeixo a la Societat Catalana de Física que pensés en tractar un tema de sismologia, que efectivament fa molts anys que no en fem cap conferència ni entra gaire els nostres temes, i la sismologia és un camp de la física com molts altres. I el tema aquest que he triat és la sismologia servei públic, Sismocat. La sismologia és una part de la física, ho acabo de dir, però té un altre vessant, que és la vessant d'eina perquè la pugui utilitzar la societat. L'exemple que ens ve a tots al cap és la meteorologia. Cada dia ens sentem a mirar la televisió o escoltem a la ràdio, el que sigui, la previsió pel dia després. No ens interessa gaire les metodologies molt profundes o poc profundes que utilitzin. No ens interessa que ens expliquin i procurin acertar a quin temps farà. Llavors, la sismologia també pot haver-hi terratrèmols. Ja d'entrada, ja primer que hem de dir, ja ho sabeu, els terratrèmols no es poden predir. Llavors, no ens dediquem a fer previsió cada dia dels terratrèmols pel dia següent, impossible, però es poden fer, és a dir, hi ha eines, es pot col·laborar a que en cas que hi hagués un terratrèmol minoréssim els efectes. Si és una mica el que explicaré que fem des d'aquesta unitat de sismologia, que té aquest nom Sismocat, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. El que fem, hi ha molta física, però de fet, de cara a fora, diguem, el que hem de donar és un servei. Veieu que el títol, suposo que veieu la pantalla, diu Josep Batlló et al, és que et al, som aquesta xerrada, és una mica molt col·laborativa, de tots els que formen l'unitat de sismologia
que teniu aquí baix en petitet, però després podeu rellegir en calma. A veure, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya és un institut relativament gran. Passa de 200, i de fet em sembla que està 250 i llarg, persones treballant. Llavors, per dintre està l'unitat aquesta de sismologia. De fet, tenim una estructura tècnica, perquè també, evidentment, tenim unitats informàtiques, administració, és natural, però llavors, diguem, hi ha tres àrees principals. A veure, estic en el punter aquest. La Subdirecció General de Geodèsia i Cartografia, diguem cartogràfic, evidentment, és la geodèsia una altra part també de la física. La Subdirecció General d'Enginyeria i Recursos Geològics, és més això, la part geològica, i la Subdirecció General de Geofísica Regional i Geofísica. Dintre aquesta àrea, o subdireccions, hi ha una àrea que es diu de geofísica, que té tres grups: el de sismologia, del que parlaré jo, la prospecció geofísica i la predicció de llaus, que també és un altre servei públic. Per cert, l'Institut dona tres serveis públics: la xarxa geodèsica, la sismològica i la predicció de llaus. Són serveis públics que estem donant pel país. Aquí ha sortit la sismologia. Aquests som nosaltres. L'última reunió que vam fer va fer-nos una foto per poder-la ensenyar. Simplement que ens veieu a tots junts. Per cert, som molt barrejats. La sismologia és una part de la física, però estem físics, si mal no recordo, tres o quatre, és igual. Però també estem enginyers de telecomunicacions, també estem enginyer industrial, un enginyer civil, perquè són els equivalents als enginyers de camins, però com que la llicenciatura és estrangera, doncs el gran estranger és enginyer civil, que més enginyer electrònic, etc. És el cas com l'astronomia, dintre el camp de la física, sap bé astronomia. Ara els grans telescopis, davant dels telescopis, normalment hi ha enginyers. Per moure, és una maquinària complexa i moltes vegades hi ha enginyers a les estacions de camp dels grans telescopis. Actualment ara qui controla són els enginyers, no els físics, que de fet poden fer les observacions també sentats des de casa. Ens passa una mica el mateix. Llavors tenim bastants enginyers entre nosaltres. Fins i tot tenim un logo que no ensenyem mai, és de les poques vegades que l'ensenyem. No sempre que estem al logo de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, però dintre hi ha aquest logo de Sismocat, que altres unitats nostres no la tenen. I per què? Perquè tenim una certa història. La xarxa sísmica de Catalunya, tal com la coneixem ara, es va crear poc després de que es creés la Generalitat, després de la dictadura. L'any 1981, el Parlament de Catalunya va fer una llei que creava el Servei de Sismologia de Catalunya. Estem creats per llei. Però, com passa moltes vegades, hi ha la llei, però no es va poder muntar de seguida. En tot això, l'any 1982 també hi havia el Servei Geològic i, diguem, va assumir les funcions que deia aquesta llei, en canvi es fa per decret, i un any després hi ha una ordre que determina que les funcions del Servei de Sismologia seran exercides per la Secció de Geofísica del Servei Geològic. I així quedem enquadrats. Però, de fet, la creació realment va ser per llei. I llavors, quins objectius tenim? Doncs contribuir, aquí estan escrits, contribuir a la millora de la seguretat i resiliència de la societat enfront del risc sísmic, aportant coneixement i difonent la informació de forma ràpida i acurada. És a dir, per una part, diguem, això hem de portar coneixement, hauríem de fer física, però també hi ha l'informació a la societat, des de les institucions a les persones. De fet, l'última llei que regula el nostre funcionament és la llei de l'any 2005 de creació de l'Institut Geològic de Catalunya, que dona aquestes dues... desenvolupar i mantenir la xarxa sísmica i el servei d'informació sismològica. Clar, això seria prevenció, i l'avaluació del risc sísmic de Catalunya, en parlaré després, que seria previsió, d'alguna manera, no previsió directa de terratrèmols, i després proporcionar a la població, a l'administració i en particular a Protecció Civil, informació ràpida sobre els terratrèmols que tenen lloc o poden afectar a Catalunya.
més prevenció. Molt bé, aquests serien els objectius oficials. I dintre d'això, doncs bé, des que es va crear, ja l'any 1983 realment comença a funcionar i l'any 1984 es publica el primer butlletí sismològic, que és el fruit del treball de l'estudi dels terratrèmols de Catalunya durant un any. Això es continua fent cada any. L'últim publicat és l'any 2019. Estem a punt també de publicar el del 2020, perquè quan s'acaba l'any es fa una revisió general de tota la sismicitat. Les dades del MIS-20, des del MIS-20 i les d'ahir les teniu a internet. Però diguem, es fa una revisió final i llavors es publica en forma de butlletí, perquè en quedi constància. Molt bé. Ja en portem, doncs, si mal no recordo, són 26, oi? Si comptem. Però no venim d'aquí. La sismologia a Catalunya va començar molt abans. L'any 1904 es va crear l'Observatori de l'Ebre i dintre hi havia una secció sísmica. Aquí tenim la fotografia de l'època del pavelló sísmic. Encara existeix aquest petit pavelló, sinó l'Observatori de l'Ebre i del sismògraf que hi havia a l'època. Poc després, l'any 1906, es crea l'Observatori Fabra, una fotografia de la construcció que tenia astronomia, meteorologia i sismologia. I aquí una foto actual. És curiós, aquests són el primer sismògraf que va instal·lar l'Observatori Fabra, encara està en posició i, de fet, pot funcionar. Aquí la teniu. Bé, són els antecedents. Molt bé. De fet, els dos observatoris, això és un exemple, van registrar el terratrèmol de San Francisco. Això és el registre de l'Observatori de l'Ebre, l'any 1906, tal com es van registrar perfectament el terratrèmol aquest. En aquest cas a Tortosa, però també a Barcelona es van registrar perfectament. I llavors, clar, què passava a les xarxes antigues? Teníem aquests dos observatoris a Catalunya. Va haver intents de muntar-ne d'altres, però no van progressar. Bé, passa que els instruments, que eren el registre analògic, volien atenció diària. No eren aparells electrònics com els d'ara, que deixes el camp i funcionen. No, havia d'haver-hi algú al costat. Després, la comunicació, el màxim que hi havia era el telègraf. Llavors, no podíem pensar, de l'Observatori de l'Ebre, el màxim que podíem fer era transmetre un telegrama a l'Observatori Fabra, si veien alguna cosa, i a l'inrevés, en altres observatoris del món. I a més, havien d'estar els aparells en un lloc on tinguessin vigilància. A partir de 1970, en l'electrònica, això canvia. Llavors, ja els sensors es converteixen en electromagnètics i s'adapten millor a registrar terratrèmols petits locals. Comença a haver-hi telemetries, les primeres per ràdio, després ja per telèfon, actualment, doncs, satèl·lit, internet, etcètera, etcètera. I comença a haver-hi també els primers ordinadors que tenen capacitat de tractament automàtic de dades. I, clar, llavors què passa? Que les xarxes se centralitzen. Comencem a tenir realment xarxes. No són observatoris independents, sinó que tu pots instal·lar estacions al camp o, diguem, en llocs. Pues això funciona automàticament, se les va visitar de tant en tant per manteniment. És un canvi radical que coincideix bastant en la creació de la Generalitat, l'any 1978-79. Llavors, d'aquí la creació del Servei Sismològic, es va veure que a Catalunya feia falta tenir una eina d'aquest tipus. Llavors, a què ens dediquem? Doncs diguem, aquests objectius generals, doncs una de les coses que hem de fer és saber quan es produeixen terratrèmols i a on, al territori. I després, diguem, que elaborem productes i serveis amb això. La informació, d'alguna manera, seria un producte o un servei que donem. I també, ja dic, l'avaluació del risc sísmic, que va una mica, està lligada, evidentment, als terratrèmols, però es pot abordar des d'un altre costat. Simplement perquè veieu un aparell antic, això era un sismògraf Bicher, aquest en concret no és. Aquest és igual que el que hi ha a l'Observatori de Toledo. Aquí a Catalunya no havíem tingut d'aquests. Era un aparell mecànic, per cert, totalment passiu. L'energia que hi havia per moure les plomes de registre que estaven aquí dalt, aquí penjaven uns papers, s'enrotllaven uns papers on s'enregistrava, hi havia les plomes, venia tot de l'energia del moviment del terra. No hi havia res totalment mecànic. En canvi, els sismògrafs actuals, aquest d'aquí de la dreta,
que són dels quins tenim ara, i tenim altres models. Això té una mida d'uns 30 centímetres d'alt, ja veieu, bueno, no té cap mena de gràcia perquè és com un pot de préssec, però clar, porta electrònica a dintre, és realimentat, i en electrònica llavors es poden fer moltes coses, és totalment diferent. Perquè ho enteneu, aquí he posat dues imatges, la de l'esquerra són les corbes de resposta del sismògraf. Si us ho mireu de prop, veureu que les lletres estan al revés, l'he girat expressament, no m'he equivocat. Ho he fet perquè abans a l'eix de la SIGS hi havia tendència a posar períodes i ara normalment posem freqüències. I llavors a la dreta hi ha una corba del sismògraf que heu vist ara, que és aquest últim, que està ja en freqüències. Quina és la diferència? Doncs que cobreix un rang de freqüències molt més alt. Ja veieu que és una gràfica logarítmica i veieu que tenim tres ordres de freqüència, més o menys des de 100 segons fins a 10 Hz, en resposta plana totalment. En canvi, els altres, aquí només tenim... A veure si ho sé fer anar aquí baix. Només tenim, si mireu, pràcticament només cobreixen un ordre i mig. A més, l'altra qüestió del sismògraf, que no responen igual a totes les freqüències. Veieu que l'amplificació varia segons la freqüència. És un problema que es tenia en els aparells antics que no podies controlar. Actualment això en l'electrònica es pot solucionar i podem tenir aquestes respostes planes amb molta més resolució també que els antics. La resolució dels instruments antics venia donada per l'amplada del paper. Del mínim que podies veure, que era una dècima de mil·límetre, al màxim, potser 30 centímetres d'amplada de paper. Això aquí es dona la resolució en decibels que va per allà als 25 decibels. Actualment tenim resolucions de 120, 124 decibels sense cap problema en els aparells moderns. Bé, això és el gran canvi. De fet, actualment els aparells que tenim ens cobreixen molt bé tot el rang de freqüències que volem estudiar. I pràcticament no necessitem aparells millors. Estan ja en un nivell molt evolucionat. És a dir, són suficients. Si no veiem alguna cosa, el problema no és l'aparell. Som nosaltres, són altres problemes que hi ha. Molt bé, com va evolucionar la xarxa sísmica de Catalunya? L'any 1984 la situació estava així. Només hi havia dos observatoris, l'Ebre i Fabra, ja els he assenyalat, i dos més, Vandellós i Susqueda. Eren observatoris privats. Susqueda els va posar a la presa de Susqueda, se'ls va obligar quan es va construir la presa, des dels anys 70, i Vandellós el mateix, encara funciona, per cert, l'opera l'Institut d'Estudis Catalans, el Laboratori d'Estudis Geofísics Eduard Fontseré, opera aquest sismògraf, i la central nuclear se'ls va obligar a tenir un sismògraf a prop per controlar la sismicitat del lloc, i els altres ja estaven el més a prop, era Logroño o Toledo, que veieu aquí a la dreta veieu Logroño i després estacions franceses. Es va evolucionar bastant ràpid i l'any 1889 hi havia una xarxa d'estacions en telemetria, més o menys, bueno, i algunes no tenien telemetria, es canviava el paper cada dia, però vaja, ja teníem una xarxa per Catalunya. L'any 1994 ja les estacions funcionen en telemetria, mireu que també a França es va progressar molt i es van anar instal·lant altres estacions. I l'any 1999 hi ha el canvi radical, es comencen a instal·lar aquests sismògrafs nous, que no sols són electromagnètics, sinó que porten una electrònica molt potent, el que us acabo d'ensenyar. Les tres primeres estacions van ser aquestes que estan marcades al plano, Avellanes, CABN, Llívia i Fontmartina, encara funcionen. I des de llavors es van anar estenent i actualment aquesta és la nostra xarxa. Si mal no recordo, sempre m'equivoco, em sembla que són 17 estacions actualment, de que en diem broadband, i ara ho explico, i 19 o 20 accelerògraf, que són els triangles. Veieu que hi ha rodones i triangles? Molt bé. Quina és la diferència? He marcat una diferència. Tres estacions de banda ampla és el sensor que he ensenyat, modern. El que mesura realment és velocitat. La sortida del que està mesurant és velocitat. Mesura en tres direccions, té molta sensibilitat, ja ho he dit, pot registrar terratremols llunyans i terratremols molt petits pel rang dinàmic que té, també ho he comentat, i la resolució. Llavors busquem que estiguin emplaçats en llocs aïllats. Els tenim al més
despoblats possible, per dir-ho així, el més tranquils possible. Procurem que estiguin instal·lats damunt de roca, no damunt de sediments, funcionen amb bateries i panels solars. I la idea és que tinguin la màxima sensibilitat possible. En canvi, les estacions acceleramètriques mesuren directament acceleració. Aquí, com que estem a la Societat Catalana de Física, és molt fàcil explicar-ho, ja sabeu que el que mata és l'acceleració. El desplaçament no es diu, podíem desplaçar un edifici si ho fem prou a poc sense que li passi res. Si l'accelerem, se'n va a terra. L'edifici és tan fàcil com això. Llavors, és la mesura que es necessita arquitectes, enginyers, per dissenyar. Si saben l'acceleració exacta, com ha evolucionat, les freqüències, la potència en cada freqüència, etc., es pot dissenyar exactament per construccions que aguantin això. Llavors els tenim, també són electrònics, són triaxials, poden mesurar això, moviments molt forts. I estan sobretot això, preparats per si hi ha terratrèmols propers grans. I llavors els posem sempre en poblacions o llocs singulars que tenen, diguem, que tenen un cert risc. Perquè ens interessa saber la dada allà. Per exemple, a Barcelona en tenim 4. Al Camp de Tarragona n'hi ha un, hi ha les petroquímiques. A les ciutats, a les capitals, a Lleida, Girona en tenim. I després pues, a Olot, que és zona volcànica, etc. Mirem que estiguin en llocs. Per exemple, els tenim, no busquem el millor emplaçament, el més tranquil, sinó un lloc que ens interessi conèixer quina és l'acceleració exacta allà. Aquesta és la diferència. Llavors són instal·lacions molt, molt diferents. A part de les estacions nostres que us he ensenyat, tenim a Catalunya hi ha altres estacions. I aquí està, jo crec que m'he oblidat algú, he intentat posar tothom, hi ha un grapat diguem, d'institucions, si mireu. Per un costat tenim és a dir, nosaltres operem les estacions que hi ha a Andorra, l'Institut d'Estudis Andorrans. Les estem operant des de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. L'Institut d'Estudis Catalans, dic que té el Laboratori d'Estudis Eduard Fontserè, l'Observatori de l'Ebre, que continua funcionant. Ja veig un que m'ha deixat, l'Observatori Fabra. La Universitat Politècnica de Catalunya, a Vilanova, tenen un sismògraf. El que era l'Institut Jaume Almera, ara el Geo3BCN, també. L'Institut Geográfico Nacional de Madrid també té 4 estacions a Catalunya. I després tenim totes les estacions franceses al Pirineu. I m'he oblidat, l'Observatoire Midi-Pirinès, que és una altra institució francesa. Hem de dir que a nivell sismològic no tenim problemes de, diguem, de competència i tot aquest sismògraf que veieu aquí a la imatge, tots aquests punts, nosaltres rebem, tant si són nostres com si no, estem rebent el senyal en directe, en temps real, de tots aquests. Temps real en uns segons, a vegades perquè arriba per internet, hi ha un petit, però ens està arribant. I les nostres senyals també les reben, per exemple, l'Institut Geográfico Nacional a Madrid, si volen poden rebre, normalment no les agafen totes per un problema de quantitat, però poden veure tota la nostra xarxa, etc. Això ens dona bastant més potència per controlar la sismicitat que hi ha al territori. Molt bé. Llavors, com són les nostres estacions? Aquí teniu una imatge. Aquesta és l'estació que està a prop de Tremp. Està al camp i, com veieu, està constituïda. Hi ha una caseta on es guarda l'electrònica i uns panels solars, perquè no s'alimenta, això és autònoma. I llavors aquí hi ha com un pou de 2 o 3 metres que s'escava fins a trobar la roca una mica més sòlida i dintre hi ha l'instrumentació, el sensor, a la caseta i a l'electrònica. I llavors el senyal s'envia via satèl·lit, aquesta antena. Aquesta estació, alhora, també és estació de la xarxa geodèsica i per això hi ha el pilar aquest, no totes el tenen. Molt bé. Si tirem endavant, aquí es veu quan es va construir. Evidentment, doncs, es va haver de pujar una retro, es va fer una mica de pou, es va, això fins a trobar la roca més sòlida i aquí veieu a la dreta el moment que es va fer aquí sobre aquest pou es va fer aquesta trampilla i llavors dintre són hi ha el sensor. Simplement he dit que es busquen llocs que siguin molt tranquils. Aquesta estació, simplement perquè ho veieu, és la que tenim més alta, que està a la Vall d'Aran. Ja la veieu a l'hivern, en neu. Aquesta té electricitat, per cert.
que ara que també pot funcionar en panels. I el sensor, de fet, està enterrat, és el que en diem un borehole, és el sensor aquest de la dreta, que és diferent perquè està ficat en un tub, si mal no recordo, fins a 30 metres de profunditat. Es va fer un forat i llavors es fa baixar i treu unes potes que queda trebat contra la paret. És un altre sistema d'enregistrament. No entrarem gaire en detalls. Per cert, les extracions, una novetat últimament, i això són dades físiques, hem fet l'estudi del sol al voltant de les estacions. Aquesta és l'estació de tren que heu vist. Això és un... Veieu que hi ha la fundària en metros i la distància, el punt exacte on està l'estació. I llavors això és la velocitat de la zona SP, a partir de mesures fetes en superfície, en tècniques que en diem de reflexió sísmica. Es fa per conèixer, després això ens serveix per conèixer l'amplificació exacta del lloc. Era una dada que no teníem i aquests dos, tres últims anys ho hem fet per totes les estacions. Després justament serveix per conèixer millor el registre. Molt bé, l'estació més curiosa que tenim un sismògraf submarí que està instal·lat a la plataforma Casablanca. Ara que es parla que es desmantelarà, doncs en aquesta plataforma hi ha un sismògraf. A la dreta teniu el sismògraf, que és de titani perquè no li afecti l'òxid. És de titani la caixa exterior. I llavors està al fons del mar, és la foto central, els cables que es veuen sortir i corren uns 500 metres fins a arribar a la plataforma. Hi ha la plataforma i a l'antena, com l'estació que heu vist abans de Trem. En aquests moments es va espatllar, tenen una vida clar, aquests aparells que estan al fons del mar ha durat quasi 10 anys, no? Però al final s'ha espatllat i s'ha de canviar. Volíem canviar enguany, tenim l'aparell, però en tot això de la Covid, etcètera, doncs hem hagut de retrasar fins l'any que ve, perquè això s'ha de fer a l'estiu, en col·laboració amb Repsol, fins l'any que ve no el podrem reinstal·lar. Però bé, és l'estació més curiosa que té. Això són els acceleròmetres, és molt més simple. En algun soterrani d'una casa es posa un armari i simplement a baixar l'armari veieu, això és el sensor, també és molt semblant a un pot de préssec, per dir-ho així, i aquí damunt té una petita bateria per aguantar-lo, l'electrònica i la línia, aquests no van per satèl·lit, el rebem directament per internet, fem arribar una línia d'internet al lloc i ja està. Llavors, aquí teniu dues instal·lacions més. Aquesta a Girona, està a la part alta de Girona, qui ho conegui, està per allà a la part on hi ha l'universitat, el rectorat. A la part alta, doncs, també el soterrani d'un edifici està instal·lat i el de la dreta a Reus, quan passeu per l'autopista i es veu el centre d'emergències, el CECAT, doncs el jardí del CECAT en veureu un altre, simplement perquè veieu les instal·lacions així ràpidament. Llavors, a l'edifici de l'Institut Cartogràfic i Geològic, al terrat hi ha unes antenes a la dreta, i llavors tenim bé en un pany de paret i instal·lats tots aquests monitors que ens permeten veure l'estat de la xarxa. I això és la infraestructura de la xarxa sísmica. Molt bé. Llavors, una cosa interessant de comentar, i això que totes les dades ens arriben, les emmagatzemem, i al cap de pocs minuts normalment ja es poden descarregar. I de fet cada dia es fa un backup i el dia següent segur que ja estan completes, es poden descarregar les dades, estan lliures. Directament aquí baix hi ha una adreça que sortirà més vegades, un DOI de referència, doncs podeu entrar a la web i descarregar-vos els sismogrames que necessiteu, directament sense cap problema, tal com s'han enregistrat. Som l'únic servei a la península Ibèrica que ho té. Això, a veure, hi ha un sistema mundial que es va dissenyar en el seu moment als Estats Units, però s'ha anat estenent, hi ha diferents, per exemple, França ho té, Itàlia també, i diferents països i regions dels Estats Units, evidentment, i diverses xarxes locals dels Estats Units, i llavors hi ha uns protocols això d'intercanvi, el típic, tu fas uns scripts i pots descarregar avui aquest tros de registre i el aconsegueixes. Molt bé, llavors, ja dic, som al Península Ibèrica, actualment som els únics que ho tenim en marxa i trobareu totes les altres estacions, acceleròmetre i estacions de banda ampla, sismògraf. Ara, anem més ja a parlar, hem parlat d'electrònica, això era molt d'enginyers, de telecomunicacions, anem més a parlar de terratrèmol. Ja sabem, quasi tots hem rebut alguna noció quan hi ha
un terratrèmol, aquí està vista la Terra, doncs les ones es propaguen i van arribant als diferents punts de la Terra, van arribant a diferents temps i veiem, és propagació d'ones, i veiem la reflexió, en refraccions, les diferents capes que té la Terra. De fet, és el contrari. Recordo que l'estructura de la Terra es coneix a partir de l'estudi de les arribades de les ones sísmiques. No és al revés. I si sabem que la Terra té aquesta estructura que veiem aquí, és perquè a cop d'anar estudiant els registres sísmics, s'ha pogut anar deduint aquesta estructura. Bé, això passa a nivell de tota la Terra, quan hi ha un terratrèmol gran, com aquell de Tohoku o el que sigui, enregistra des de tot arreu. Però quan estem en un espai més petit, com és Catalunya, que diguem, estem treballant en un quadre de 300x300 quilòmetres, doncs el que fem ho simplifiquem, perquè en la figura anterior que heu vist hem de treballar en geometria esfèrica. En canvi, aquí podem treballar en capes planes. La Terra és plana i suposem rajos com si fos òptica. I aquí a l'esquerra tenim un exemple, el terratrèmol que es va sentir el dia 30 davant de la costa del Cap de Creus. Es va sentir aquí a la dreta, teniu el pano en l'estrella, marca l'epicentre, i a l'esquerra els nostres sismogrames, tal com es van enregistrar. Quan més lluny estàs de l'epicentre, recordeu que quan estem en un medi sòlid hi ha dos tipus, per exemple, medis continus, hi ha dos tipus d'ones, les zones de pressió, de compressió, i les zones de cisalla, que sísmica en diem ones P's i ones S, i es veuen arribar perfectament les unes, les primeres, les zones de compressió i les zones de cisalla, que viatgen a velocitats diferents. Molt bé. Llavors, nosaltres tenim un programari, ja pel món hi ha programaris que es pot descarregar, però tenim un programari que ens vam fer en el seu moment i anem adaptant, diguem, perquè està fet molt pel treball de la casa. Llavors, doncs, es miren els sismogrames, es pot fer zoom, es pot, aquí veieu un exemple, en diem posidor, per cert, per una cosa, el dia següent, cada dia, quan el dia següent, doncs es mira, i trobem els terratrèmols i mirem això, doncs anem marcant les zones P, les zones S, i en tot això intentarem localitzar-ho. Justament, ja sabeu que a partir dels temps d'arribada es pot, això és òptica geomètrica, a partir dels temps d'arribada es pot saber on s'ha produït. A més, com que tenim ones de compressió i de cisalla, tenim dos temps, llavors a partir de la, si suposem que la seva velocitat és fixa de les dues, podem calcular una distància de cada estació on es creuen els cercles, és allà. De fet, això ho fem, evidentment no ho fem tan simple, sinó que, com he dit, tenim un model de capes que intenta simular relativament bé, que és l'estructura de la Terra sota nostra, i es fa per mínims quadrats, evidentment és molt típic. Es fan programes calculant els temps de propagació i vas fent un ajust per mínims quadrats, i cada vegada vas iterant, comences una solució de prova i la vas iterant fins que convergeix en algun lloc, en els límits, això com es fa en molts altres camps de la física. Recordem, és això, els planos sempre el que veiem és l'epicentre, però els terratrèmols normalment es produeixen a alguna profunditat. Els terratrèmols grans pràcticament tots es produeixen sobre falles. A la natura es veu realment com hi ha trencaments, això sabem, surt a la televisió, però nosaltres hem de mirar com un problema físic. A sota, justament, aquest és el model de velocitats que utilitzem. Ja sabem que la Terra no és homogènia, i a sota Catalunya, sota el Pirineu, menys. Però fem un model mitjà, perquè és molt més difícil, evidentment, localitzant en medis que no siguin homogènis, que no siguin isòtrops, i a part no aporta, com qui diu, millores. El que millores per un costat, tu compliques per l'altre. Llavors, el que es fa, aquí tenim, això en surt ara, ho veureu en un altre, això és cada estació, la distància que està de l'epicentre, en quilòmetres, i el residu,
el temps teòric que calculem en el model aquest de sobre respecte al temps real que ens arriba. Aquí, bueno, tot això ho anem ajustant. Molt bé, aquí tenim el quadre, el mateix programa, hi ha un, tenim un quadre on veiem el, cada estació, el temps d'arribada, el seu residu, i aquí aquests quadrets en vermell que he marcat ens dona doncs, l'epicentre, on està, etc. No hi entro gaire en detall, és un procés, el quadre que heu vist abans. I què hem de fer? Doncs calcular la magnitud també. A veure, la magnitud, recordeu, sempre allò es parla de la magnitud de Richter, perquè Richter, de fet, als anys 30, per cert, tot això és molt nou, dels anys 30 del segle passat, es va plantejar el problema. Com sé que un terratrèmol és més gran que l'altre? Ha alliberat més energia que un altre. Això en aquella època no es tenia clar. I llavors va copiar el mètode de la magnitud dels estels, i d'aquí la paraula magnitud. Ell això sabia perfectament com es feia i va pensar que en els sismogrames es podia fer alguna cosa igual. Va ser una cosa totalment empírica i ho va fer a partir, ho va ajustar en el sismògraf aquest de l'època, un sismògraf mecànic de l'època, no entro en detalls, una fórmula empírica, però va donar directament el clau, la magnitud està relacionada amb l'energia dels terratrèmols, vull dir, és cert, ell no ho tenia clar quan ho va fer, el seu objectiu era saber quin era més gran que l'altre, però va acertar i per això és una cosa que encara es fa servir, ha evolucionat molt el terme magnitud, però bé, ho calculem. Nosaltres seguim calculant la magnitud original de Richter, perquè es fa molt fàcil de calcular, però clar, aquest aparell no el tenim, que Richter ho va ajustar directament a les amplituds sense preocupar-se de quin aparell tenia, com que sempre era el mateix, no hi havia cap problema. Però actualment, justament amb els ordinadors i el registre digital, el que podem fer és recuperar, tenim la resposta del nostre aparell, se la traiem, li afegim la resposta d'un aparell d'aquests, que es deia un sismògraf Wood Anderson, i calculem la magnitud de Richter. Mesurem les amplituds com si fos l'època de Richter. Bé, i això són les magnituds que trobeu als nostres butlletins, o si entreu a la web, els registres dels últims terratrèmols. No tot és tan fàcil. He ensenyat un terratrèmol que es veia bé. Aquest terratrèmol és del dia 7, és de fa dos dies. Comentaré, és un terratrèmol de magnitud -0.9. El Pallars Sobirà. A veure, això quan la primera vegada una magnitud negativa, sí, existeixen, perquè la magnitud és logarítmica. Simplement el logaritme surt negatiu. Les amplituds són tan petites que el logaritme surt negatiu. És un terratrèmol molt petit, molt petit. No té problema, es pot anar fent. I aquí diu, però què hi veieu aquí? Això són els sismogrames, però clar, això són els... per cert, aquí baix hi ha les coordenades d'aquest terratrèmol, magnitud -0.9, la profunditat, 9 quilòmetres de fondària, però abans de treballar-lo el filtrem. I, per exemple, si passa un filtre passa als de 4 Hz, apareixen els senyals. El sismograma és el mateix que estava veient abans, simplement filtrat. Això també es fa veure en radioastronomia, també quan mires el senyal que estàs rebent, en general, diguem, no hi veus res, s'ha de saber treballar. És el mateix cas. Nosaltres veiem qualsevol terratrèmol de magnitud 5 i poc al món, el veiem. Aquí, un altre sismograma, això és del dia... dic de memòria, em sembla que és del dia 8, aquí teniu les coordinades, està a uns 1.000 quilòmetres de la costa de Veneçuela, a l'oceà Pacífic. Aquest terratrèmol, i dius, aquí no es veu res, efectivament, no es veu res, però a l'inrevés, per ser magnitud 4.8, no ho he dit, el filtro, no un filtre passabandes, entre 10 i 50 segons, jo poso uns segons i ja ens ha aparegut el terratrèmol. Les zones superficials. El senyal hi és, simplement s'ha de saber treballar. Però, com veieu, els aparells, tot això fet en els mateixos aparells, el mateix aparell detecta un terratrèmol de magnitud -0.9 o un terratrèmol de magnitud 4.8, per cert, 11.000 quilòmetres d'aquí. Simplement per fer-se càrrec de la sensibilitat dels aparells d'ara. I calculem una altra cosa, un paràmetre molt físic. Que el terratrèmol, clar, és una falla.
que dèiem, hi ha un trencament. Si hi ha un trencament, ja no tenim un medi continu. Les coses ens compliquen. Perquè en medis continus tenim una equació o diverses i podem fer coses. Allà hi ha discontinuïtats, ja no podem ni integrar ni derivar. Però es pot fer un model en medi continu d'un terratrèmol, que és el que en diem del parell de forces, el típic. Suposes una superfície que englobi la part on hi ha la falla, la part trencada, on no pots aplicar continuïtat. En canvi, doncs, tot a partir d'allà hi apliques equacions i pots calcular propagació d'ones, etcètera, etcètera. Es diu el doble parell, és a dir, un terratrèmol es pot simular en dos parells, aquí en veiem un. El paletet coneix les dues forces, un i l'altre. El resultat del doble parell és que no gira. I, per cert, en un parell, com que és força per desplaçament, és equivalent a treball. I està relacionat amb l'energia del terratrèmol. I, de fet, clar, quan si tu apliques unes forces així, el que se't produeix, dues zones on hi ha tensió i dues zones on hi ha pressió. El resultat és que si ho apliques a una falla, tu pots fer desplaçar la falla. Aplicant això, veieu que la falla a un costat pot anar amunt i l'altre avall. El que passa és que tens dues possibilitats, tens aquesta i aquesta. I només en aquest model tu no saps triar si no tens informació extra, que és que veus la falla al camp moltes vegades. Però en això tu pots modelar un terratrèmol. Llavors es pot calcular quins sismogrames s'enregistraria i em poden calcular sismogrames teòrics. A veure, comentari, això ho he posat tal com ho he ensenyat, és això, és una falla en superfície que es mou així o es mou d'aquesta forma. Llavors, això projectat sobre una esfera, aquests té la projecció estereomètrica d'aquestes històries, no hi entro, simplement. Això seria fer un curset, ens dona aquesta forma. Si anem girant els parells de força a l'espai, podem simular, simplement es tracta de fer un gir, de fer girar el sistema de coordinades, i podem simular el moviment de qualsevol falla. I llavors això ens dona, si ho projectem sobre una esfera, la radiació d'aquest parell de forces, ens dona aquestes esferes. Bé, això ho podem fer quan els terratrèmols són una mica més grans de magnitud, 3, 3,5, tenen prou energia perquè la relació senyal-soroll sigui bona i podem comparar-ho amb sismogrames sintètics. Dir, calcular quin seria, si suposem el parell de forces, quin sismograma generaria en el medi que tenim, que explica que tenim un medi de capes, això es pot fer, calcular-lo i fer un ajust per mínims quadrats en les zones enregistrades a les diferents estacions, i llavors el resultat, aquest cas és un terratrèmol que va haver-hi el més gran que vam tenir l'any 2019, que va ser magnitud 4, 4.1, a l'Alt Urgell, que per cert és d'aquests, és de desplaçament, diguem, un costat de la falla es desplaça contra l'altre horitzontalment. Quin dels dos és, d'aquests dos plans? No ho sé. Però tot això ho podem fer i ho fem. Això són les dades tal com surten al nostre butlletí de l'any 2019. No es fa immediatament, normalment tardem un dia, dos dies. És de recollir els sismogrames, tractar-los una mica. Això no ho fem en directe. Resultat de tot això, des que funcionem des de l'any 1984 fins l'any 2019, que és l'últim any que tenim ja totalment revisat i tancat, així que aquesta és la sismicitat de Catalunya. Llavors veiem que la sismicitat s'acumula, ja ho sabíem, oi? Al Pirineu, i atenció, déu-n'hi-do, a la costa. I aquí, sobretot, a la zona de la selva cap a la costa. I, en canvi, és bastant això, diguem, no és tan conegut, el Pirineu, la part més oriental del Pirineu és molt poc sísmica. De fet, la sismicitat se'n va més seguint tota la zona des del Ripollès, Garrotxa, cap a la selva. Que són, que veieu aquests roms representen els terratrèmols destructors que coneixem a Catalunya, que es van produir principalment al segle XV. Aquests, al segle XIV, aquí a la vall d'Aran, si més o menys la zona aquesta, Pallars, Sobirà, Vall d'Aran. Bé, aquesta, en canvi, les planes centrals
hi ha molt poca sismicitat. En això ja sabem quina és la distribució, ja sabem, per exemple, quines zones, no fem previsió de terratrèmols, però sabem quines zones estan més afectades pels terratrèmols. Això és una primera dada important. Tenim una idea del ritme que es produeixen. Més o menys cada any se'n produeixen 5, 6 de magnitud 3, de magnitud 4 es produeix cada 2-3 anys, etcètera, etcètera. Aquestes dades les tenim. Se m'ha prendre un glob d'aire. I la pregunta, i això ho podem fer de forma automàtica? Doncs sí que ho podem fer de forma automàtica. És dir, els mateixos senyals que us he ensenyat, clar, filtrar-lo es pot fer a màquina. Molt poques paraules, no necessito, puc estar filtrant el senyal d'entrada permanentment. I llavors l'algoritme més simple que hi ha és DCTA, LTA, que vol dir Short Time Average, Long Time Average. Què vol dir? Jo estic calculant l'amplitud mitjana, com sempre fem el quadrat i fem l'arrel dels quadrats, d'uns pocs segons del sismograma. I això ho comparo contra una altra longitud molt més llarga, que en els dos faig la mateixa operació i els vaig dividint, un per l'altre. Què passa quan arriba un terratrèmol? El curt de seguida es fa gran, perquè de seguida té molt senyal dintre, no? I poca línia recta, tal com ho veiem aquí. En canvi, el llarg li costa més de pujar. Quan aquest quocient supera un valor, aquí per exemple posa 4, això és el quocient del curt i del llarg, decideixo que hi ha un vent en aquest sismograma, hi ha alguna cosa important de veure. Quan això passa en diverses estacions en un període d'uns pocs segons que puc definir, agafo aquests temps de lectura i els envio al programa de localització que intenti fer una localització. És a dir, tot això són algoritmes i de fet això funciona. En molts casos el programa no pot localitzar, però llavors ens guarda, el que fem és guardar aquests temps per després mirar-los el dia següent. El que us he explicat que mirem, no cal mirar els sismogrames així, diguem, fer la inspecció visual a mà, sinó que ja tenim tot de referències on trobar possibles events. Però la que és una mica gran, el terratrèmol, el sistema aquest funciona i ens permet localitzar el terratrèmol. Llavors tenim un sistema de localització automàtica. I llavors, aquí, molt ràpidament, com és? Doncs tenim l'adquisició de dades, que he dit, que ens arriba a la taulada de l'edifici, a les antenes. Això d'entre, això de dades, vol dir detecció automàtica de terratrèmols. A partir d'aquí, amagatzemem les dades, jo us ho he dit que ho fem, les podem analitzar manualment, i després, justament a partir de l'anàlisi manual, tot això, diguem, el que són els terratrèmols, ho guardem en una altra base de dades que no és la de la forma d'ona, la del sismograma, sinó que és la dels terratrèmols, que el que conté són localitzacions, magnituds, etc. Els paràmetres dels terratrèmols. És diferent. Una cosa és tenir el senyal, l'altra és tenir l'anàlisi del senyal. I després, aquí dalt, el que tenim és el que en diem el teleavís. El sistema automàtic genera avisos de terratrèmols. Com ho fem? Justament aquí veiem, això és una de les sortides del sistema automàtic, això veiem internament des del grup de sismologia, diguem, això no està de cara al públic, aquí en aquesta pantalla veieu els 10 últims terratrèmols que ha detectat el sistema automàticament, l'últim està en groc. És tan fàcil com això. Els altres en vermell, doncs, quan va detectant, el groc canvia de posició i en desapareix un de la llista. Simplement per... Doncs, quan hi ha una detecció automàtica, de seguida mires aquí. Si us fixeu, aquí baix... Doncs, per cert, nosaltres sempre els classifiquem per comarques. No donem mai la població, perquè com que tenen un error, això que dèiem, és un ajust per mínims quadrats, doncs llavors el que fem és donar la comarca on s'ha produït el terratrèmol. No, per això, com a informació al públic. Bé, i ara com funciona el sistema? Us el recordo, aquí a la dreta. Doncs això que deia el sistema, detecta un terratrèmol, li calcula, el localitza. Quan ho pot fer, quan això, el programa convergeix, localitza i calcula la magnitud, tot això de forma automàtica. També la magnitud, doncs, que
en un període de temps determinat, des de darrere de l'arribada de la ONP, busqui l'amplitud més, la major amplitud que tingui, ja està. Si la magnitud és més gran de 2.2, o després ja fora de Catalunya, però al voltant de Catalunya, amb magnitud 3.5, i per exemple un terratrèmol a l'Aragó o a la part nord del Pirineu pot fer mal. Molts dels que m'escolteu segurament recordareu el terratrèmol de Sant Pau de Fenollet 1994, que es va sentir per 95, que es va sentir 96, si m'apunten per aquí darrere 96, que es va sentir perfectament des de Barcelona. Molt bé, com que pot fer dany, doncs llavors això, que en aquest cas és 3.5. Doncs automàticament la màquina emet un comunicat. I nosaltres no hem d'intervenir. La màquina directament ens arriba, al revés, ens arriba als nostres mòbils i a la web de l'Institut queda penjat un comunicat i a Protecció Civil. I els arriba un comunicat, terratrèmol, és localització, hora, magnitud. Llavors, el que hi ha, clar, com que som un grup molt petit, no podem estar les 24 hores al centre, però sempre hi ha un sismòleg que està de guàrdia. Anem a casa, però som l'encarregat. Si hi ha un d'aquests avisos, ens hem de connectar ràpidament, hi ha l'ordinador portàtil, ho tenim preparat per poder-nos connectar als ordinadors, a l'Institut Cartogràfic, en l'Institut Geològic, entre el sistema, i comprovar. Perquè a vegades, per exemple, això passa també als tirs de pedreres, doncs també ens fan durant el dia, més d'una vegada hi ha una detecció i mira, això és un tir de pedrera. Aquestes coses passen. Llavors, doncs, confirma el sismòleg en pocs minuts. La màquina, més o menys, des de que s'enregistra el terratrèmol, en uns 3-5 minuts, emet el comunicat. El sismòleg, més o menys en uns 5 minuts més, es fa càrrec i confirma que és un terratrèmol, mira que la localització és bona, justament que no hi ha hagut algun error que podria passar, i llavors confirma el terratrèmol. Simplement el diem el valida, és el que diu aquí el sismòleg de guàrdia, valida el comunicat automàtic, i llavors n'informa el CECAT perquè actuï. Clar, en un cas d'un terratrèmol 3, doncs què passa? Que s'ha sentit i poca cosa més. Però en el cas que hi hagués un terratrèmol que pogués fer mal, que ja comencés a fer desperfectes, doncs, diguem, s'avisa al CECAT i també ho explicaré, i de quin podria ser el grau dels desperfectes, els possibles danys, efectes, se'ls avisa directament. Ja, diguem, sense el CECAT tenir necessitat, encara que normalment també rep informació de la zona epicentral. I més o menys, en menys d'una hora, que sol ser menys de mitja hora, però els termes oficials és que ho hem de generar en menys d'una hora. Normalment en 30 minuts, lo normal, si tu ho veus, que en 30 minuts estigui generat, llavors s'envia aquest comunicat doncs, a tota una sèrie d'oficines de l'administració, ajuntaments, la Generalitat, l'Estat, medis de comunicació també, a la que és un terratrèmol sentit, s'inclou els medis de comunicació, que ho sàpiguen, s'envia ja un comunicat, una sèrie d'informacions. És a dir, que això ho fem 24 hores al dia, els 365 dies de l'any. Molt bé. El comunicat, que els trobareu a la nostra web, llueixen com el que veieu aquí a la figura. I veig que... Ara tinc un quart d'hora, perquè hem començat un quart d'hora tard. Però... doncs hi ha un mapa de la zona epicentral que ens marca on hem localitzat el terratrèmol. Aquí dalt diu, per exemple, això que ha estat percebut. Aquest, ja no recordo quin terratrèmol és. Ah, és el del dia 3 d'abril de l'any 2019, el que us he dit, l'últim magnitud 4 que hem tingut a Catalunya. Aquest mapa que es veuen aquests colors aquí són les intensitats calculades, no les que ha sentit la gent, sinó que podem calcular, després ho explico una mica, podem fer un càlcul teòric de les intensitats que possiblement s'han percebut, justament per saber si hi ha hagut algun dany i la zona. I després aquí hi ha una informació de l'acceleració màxima, aquest mapa de l'esquerra és l'acceleració màxima, i aquesta és la velocitat màxima, i encara n'hi ha una altra, però ja no ensenyo tots els mapes,
enregistrat a cada estació. Això són les estacions sísmiques. A partir del sismograma es calcula el registre real que hi ha hagut en aquests llocs. També és informació per protecció civil i a la llarga per arquitectes, enginyers. És informació tècnica, evidentment, a la gent. L'acceleració màxima no li diu gran cosa, als tècnics sí. Aquesta informació també, aquest és l'últim terratrèmol que hi ha hagut ara, que us he dit, a la costa damunt del Cap de Creus. Simplement, a Europa hi ha una institució que es diu Centre Sismològic Euromediterrani, que és una associació i la paguem entre tots els serveis sísmics. No té xarxa pròpia, el que fa, està fet pel cas de terratrèmols grans, recull la informació que va arribant de les diverses xarxes i llavors la publica conjuntament, fa la localització conjunta, que és el que veiem aquí. Aquí baix veiem les institucions i nosaltres sortim primer, no n'acerten ni una. Diu Instituto, llavors diu Geològic de Catalunya. És aproximadament és el nostre nom. Però bé, i després pues, el mateix Institut Geogràfic Nacional, però també els francesos, com que aquest va ser a prop de la frontera, oi? Doncs llavors aquesta informació també, una vegada el sismòleg confirma el terratrèmol, surt automàticament cap a aquest centre perquè es tingui i estigui a disposició de tothom, no sols a la nostra web, sinó des de la web del Centre Sismològic Euromediterrani. Justament aquests són els mapes que publiquen ells també, també veieu, hi ha tres mapes tot el món mig hemisferi, un que es veu a Europa més gran i l'altre més local. Bé, però tot això s'elabora en informació que ve de nosaltres i de tres agències. No sols col·laborem en aquesta agència, col·laborem amb més, com l'Event International Sismological Center, en Orfeu Seida, que coordina justament els sismogrames digitals, això que dic que podeu descarregar els nostres sismogrames, coordina que això es faci dintre Europa. Després hi ha una federació mundial, la Federation of Digital Seismic Network, i després hi ha una institució, IRIS, que són recursos de sismologia internacionals també, que coordina i fa eines per treballar aquests sismogrames. Bé, nosaltres col·laborem directament en tots. Si entreu per allà, per algun lloc trobareu el nostre nom, per exemple, la Federació de Xarxes, poseu CA, sortir a la xarxa catalana. Ja fa uns quants anys generem un altre tipus de producte, que aquest sí que està de cara al públic, es diu ShakeMap, que és una cosa que van desenvolupar els americans cap a l'any 2000 i ara aquí ja ho fem. És molt semblant, també es veu l'epicentre i una mica colorit, no es veu gaire, però també les intensitats. La gràcia del ShakeMap respecte al mapa que us he ensenyat d'intensitat és que es va actualitzant. A mesura que van entrant, està preparat perquè quan entri informació macrosísmica, quan la gent després quan la gent emplova la nostra enquesta o la d'altres institucions, també es pot fer una avaluació automàtica i aquesta informació, és a dir, el ShakeMap és actiu. Entres mitja hora després i ha canviat, perquè es va actualitzant a mesura que va arribant informació respecte al terratrèmol. També fa mapes, aquí a la dreta teniu el mapa d'acceleració, hi ha tres productes. Ara el tenim ja en marxa, no directament a la nostra web, sinó a una web que hi ha, que és un projecte conjunt dels Pirineus, que es diu Poc Risc. També en parlaré mínimament. Els Pirineus, com que és una zona de frontera, hi ha diverses institucions, nosaltres, l'Institut Geogràfic Nacional, el Servei Francès, l'Observatoire Midi Pirinès, que he comentat. Llavors, la idea és que hi hagi un punt on la informació pugui ser compartida. De cara a protecció civil, és molt interessant que tingui una informació única i el més compacte possible. Llavors, aquesta és la idea. Molt bé. Això, diguem, és principalment el que fem de cara a la informació. Aquesta informació doncs, n'hi ha de cara al públic i n'hi ha d'altra que és més tècnica. I he començat dient, es poden perdre els terratrèmols. No, clar, això per ara no fem, això no sortim com en Molina a la tele explicant la previsió per demà. Però llavors, en canvi, això es pot fer, hi ha dues coses que sí que podem fer, que és la previsió. I l'altre, ja l'ensenyo, és la prevenció, que no és exactament el mateix. La previsió és justament veure què pot passar.
És a dir, què pot passar? Doncs pot haver-hi un terratrèmol, pots dir només això a Catalunya, però pots dir on hi ha més probabilitat que passi de Catalunya, si n'hi ha més o menys. Que és el que en diem la perillositat. És l'ala aquesta d'aquí. Però després, clar, un terratrèmol molt gran al mig del desert no fa mal. Al mig d'una ciutat fa mal. És el cas de Lorca, no va ser tan gran el terratrèmol i va fer mal. Això en diem la vulnerabilitat. No té a veure amb el terratrèmol, té a veure amb les nostres construccions, amb els nostres sistemes, les nostres xarxes elèctriques, també això pot caure a internet, etc etc. I després hi ha el que en diem l'exposició, justament això, quins vulnerabilitat considerem més el que és el diguem, edifici, construcció, els problemes que tenen, això, quina acceleració poden suportar, diguem-ho molt ràpidament així perquè quedi clar, i l'exposició, quins d'aquests elements estan més exposats que altres. El que dèiem al mig de la meseta, un dipòsit de gas està poc exposat. A Baixa Granada, les bètiques, que hi ha molt més terratrèmols, el mateix dipòsit està molt més exposat, construït en les mateixes condicions. Molt bé. Llavors diguem, conjugar aquests tres temes ens pot ajudar. Hi ha una part que és de física, l'altra ja no. I la prevenció, doncs, hi ha tota la primera part que he explicat, la vigilància, estudi de la sismicitat, és el que he explicat fins ara, i l'altra, la mitigació dels efectes. Quan sabem, a partir de la previsió, què pot passar, justament podem fer plans d'emergència, podem fer normatives de construcció sismoresistent, també podem fer formació perquè la població sàpiga com actuar, etc etc. Molt bé. Nosaltres també, no tots els serveis del món, de fet, molt pocs tenen les dues branques. Aquí, justament, al seu país petit, per exemple, a França o a Itàlia, tota la part de previsió i prevenció, la part de detecció, el que he explicat fins ara, ho porta un organisme. I la part de previsió i prevenció ho porta un altre organisme. A França, en concret, és, abans ho he dit, la RENAS, porta tota la part de vigilància i observació, els terratrèmols, i el BERGEM, que en diuen, porta tota la part de previsió i prevenció. Però aquí les dues coses estan en l'unitat aquesta de sismologia, de l'hidrocartogràfic. Llavors, ja he dit, justament, el risc sísmic, és el fruit d'aquestes tres coses. La perillositat, és dir, hi ha molts números de que ens passi un terratrèmol o no aquí. La vulnerabilitat, és a dir, quins edificis tenim o quins espais... Llavors pot pensar quins espais lliures tenim, que els carrers estrets hi ha més perill que en un carrer ample. És a dir, per tot això direm vulnerabilitat. I l'exposició. Ho passo molt ràpid. A més, aquest és el tema que jo controlo poc. Jo som més de la part de vigilància que de la part de risc. Hi ha companys que ho explicarien molt millor. Aquí sota ho he posat. Exactament, ja si ho tenia. Les conseqüències de calcular el risc. En gràfica, la perillositat és que passi el terratrèmol. La vulnerabilitat és el que jo hi tinc damunt. Bé, i el risc, aquí no parlem d'exposició, perquè és d'exposició. I el risc és que pugui passar, perquè és això, si tot està molt ben construït, no passarà res. Totes les construccions aguanten perfectament el terratrèmol, molt bé. El risc és baix, encara que el terratrèmol sigui gran. Però, en canvi, pot passar el contrari. Llavors, tot això volem, tot això, doncs, per prendre consciència de l'impacte que pot tenir un terratrèmol a la nostra societat, a cadascun, no? Identificar després, ja molt concretament, identificar estructures vulnerables, llavors impulsar el desenvolupament de les mesures de reducció de la vulnerabilitat, si ser més segurs, i després, en concret, a Catalunya, contribuir a l'elaboració i revisió dels plans d'actuació, que es diu Sismicat. Nosaltres, com a xarxa, som Sismocat, i després hi ha el Sismicat, que és el pla d'emergència, igual que hi ha un Inuncat, aquest el coneixem tots perquè cada any s'ha d'activar. El Sismicat només s'ha activat des que existeix dues vegades i només en fase d'avís, que en diem. La foto de la dreta, per cert, és a Lorca, que un edifici nou acabat d'estrenar va col·lapsar. Tenia un problema, a veure, això va ser un problema estructural. Lorca té potser 10.000 edificis, entre grans i petits, i cabra només en va caure un.
Això vol dir que era més seva. També hi ha edificis que es cauen sols sense terratrèmols, ho sabem, no? De quan en quan passen desgràcies, molt bé. Hi havia un problema de construcció en aquest edifici. Però bé, és vulnerabilitat, justament és la feina aquesta, detectar-la. Clar, ja ho he comentat, el que fa mal és l'acceleració. Actualment, quan hi ha un terratrèmol gran, aquest de magnitud 4, per exemple, si entreu a la nostra web, què veieu aquí? Trobeu l'acceleració a totes les estacions, això és la distància epicentral, i això l'acceleració que la posem en centímetres segon al quadrat, perquè si posem en metres hem de posar 10 elements i bastant. El que és, component a component, a cada estació els tres components, Z, nord i est, veiem clarament que s'atenua la distància. Això. No he explicat cap secret, no? Ja ho sabíem. Bé, tenir aquesta informació és fantàstic per poder, a més, relacionada amb els efectes del lloc, perquè depèn de si el terra és roca sòlida, si és granit, si són sediments de riu, respon diferent, evidentment, a l'acceleració, etcètera, etcètera. Aquesta informació és fantàstica, però en tenim molt poca, perquè no tenim acceleradors, només en tenim des de l'any 80 i molts, i no hem tingut cap terratrèmol gran. Llavors no tenim aquesta dada real, les estem col·leccionant, però totes són de valors petits, no? Llavors, i aquí teniu justament també la nostra web, és el mateix, per cada estació hi ha un mapa i si cliqueu damunt s'obre i us dirà l'acceleració que hi ha hagut, tot això no teniu, això no és immediat, això és al cap d'una o dues setmanes del terratrèmol, ja publiquem tota aquesta, fem tots aquests càlculs i ho publiquem. Però llavors, aquí he fet un fallo, i això havia d'haver entrat més tard. Sabem que a Catalunya hi ha hagut terratrèmols destructors. Hi ha hagut terratrèmols destructors, que us ho he dit abans, ha sigut a la Ribagorça, aquells triangles que queden tapats darrere de la paraula terratrèmols a la zona de la selva. I després, al segle XIX, va haver-hi uns terratrèmols que van fer una mica de mal aquí baix, a Tivissa, si ho veieu, molt bé. Coneixem l'intensitat sísmica. L'intensitat sísmica està relacionada amb l'acceleració, molt a grosso modo. Diguem, seria, l'acceleració és un valor que sabem, la freqüència i l'acceleració. La intensitat és una cosa molt aproximada, seria un valor integral de l'acceleració. No és una variable contínua, és una variable qualitativa. Però clar, numèricament es pot tractar. Doncs llavors ho podem utilitzar com a sucedani. I nosaltres, aquí la imatge de la dreta que l'havia d'haver posat que entrés, doncs quan entreu a la nostra pàgina de terratrèmols, sempre hi ha, l'heu sentit un terratrèmol, seguim col·leccionant i ens interessa molt tenir dades d'intensitat. Que ens escriviu quan sentiu un terratrèmol, o si hi ha un terratrèmol i el veí l'ha sentit i vosaltres no, que ens ho digueu. Jo l'he sentit i el veí. Vull dir, jo no l'he sentit i el veí, sí. Tot això és molt interessant. Clar, cadascú es converteix en una font de dades. No tenim possibilitat de tenir un aparell cada 10 metres. En canvi, en l'intensitat, si cadascú ens envia una enquesta, podem tenir unes densitats increïbles. I llavors segueix sent una eina molt, molt vàlida. Bé, llavors el que fem és, per exemple, aquest terratrèmol que us he dit de l'any 2019 de magnitud 4, aquestes són les intensitats, i per això, bueno, he d'anar acabant però ja acabo. No allargaré gaire més. És molt curiós perquè clar, les intensitats més grans es produeixen al voltant de l'epicentre i bé, és una intensitat 2, 3, allò ha sentit molt poc, però el comentari és quan arriba a la costa es veu molt més punts. Què passa? Pues passa dues coses, que té molt a veure el que explicava de la vulnerabilitat i del risc, que hi viu molta més gent, llavors rebem més enquestes i que a la costa en general hi ha edificis més alts. I a més molts construïts sobre zones, diguem, ja mig de platja, etc, que estan més exposades. Això justament, allò dius el terratrèmol, no, tranquil que diguem l'energia, el terratrèmol s'atenua, però en canvi estem veient l'efecte de que hi hagi més població, de que hi hagi més exposició. Hi ha més gent exposada al terratrèmol. Són dades interessants. No és física, això també s'ha de veure quasi en sociologia a vegades, molta estadística, però són dades molt interessants per nosaltres. Això tenim, per exemple, a l'Institut Cartogràfic i Geològic
ara actualment no ens hi dediquem gaire, però durant 15 anys s'ha treballat molt en recuperar la informació dels terratrèmols antics. Aquesta és la informació que tenim del terratrèmol de 1428, que és el més gran que hi ha hagut a Catalunya, que va arribar a intensitat 9, que vol dir que Ripoll, Sant Joan de les Abadeses van quedar pràcticament ensorrats, el 80% de les cases a terra. D'acord? Llavors, a partir d'això, es pot fer una llei de detonació d'intensitats. Ja veieu que es veu molt un núvol, oi? Però bé, es pot, seguint diferents criteris, es pot ajustar una fórmula del tipus de la que veieu a baix, que té tres constants, la K, que es veu aquí al principi, després la B, que és l'exponent, i una gamma, que està aquí al començar el segon terme, i tot l'altre són profunditats i distància de les intensitats, i en això podem calcular, és a dir, què ens permet tot això? Això ens permet, quan hi ha un terratrèmol, fer el mapa aquell que heu vist, que us he dit, que aquell que ensenyava en el nostre comunicat, de calcular les intensitats teòriques que pot haver tingut. Si això juntem per tots els terratrèmols de Catalunya, fem un catàleg de tots els terratrèmols, que us he ensenyat el mapa de sismicitat, i de totes les intensitats sentides. Llavors podem fer un tractament estadístic i tenim una idea de les intensitats. Ah, i mirar que de quan es produeix això, i llavors en un període de 425 anys, s'utilitza això per un terme molt típic que utilitzen els enginyers, en un període de 425 anys els diferents termes municipals de Catalunya poden sentir aquestes intensitats, les vermelles són les més altes. Per exemple, segur que en un període de 425 anys em sembla que es pot haver sentit una intensitat de l'ordre 7, en canvi al sud de Catalunya ja es veu que no. Això són resultats fets a partir dels estudis de les intensitats, fets sobre taula. Després, si anem i estudiem els diferents tipus de sòl de Catalunya, interaccionem amb la geologia i ho combinem, aquest mapa es complica molt, perquè un poble que està construït sobre un bon aflorament és diferent d'un poble que està construït sobre sediments. Ja tenim, justament. I llavors, quan també podem anar, tot això es fa sobre cadastre, no hem anat poble per poble, només s'ha fet una mica, es fa una zona pilot, i tot l'altre s'ha fet sobre les dades del cadastre, mirar el tipus d'edificació de cada poble, l'any de construcció, el número de plantes de cada edifici, això, i llavors veiem l'exposició. Hi ha pobles més exposats que altres perquè l'edificació és més vella, perquè és més alta, per algun motiu, etcètera, etcètera. I després és això, podem calcular ja la distribució de danys que es pot esperar sempre en el període aquest que típic es calcula de 425 anys. I, per exemple, també en 425 anys, quin és el tant per cent d'edificis inhabitables que poden quedar als diferents pobles de Catalunya? Com sempre, a Barcelona surten negres, el que en surt més gran perquè és on hi ha més edificis. És un problema estadístic. No és que estigui, que tingui més probabilitat d'un terratrèmol, sinó que és on hi ha més edificis. O, per exemple, les persones que es poden quedar sense habitatge. Tot això es pot fer. Hi ha un treball que hi ha la part de física, de les acceleracions, però hi ha tota l'altra part de combinar-ho amb la geologia, amb la construcció. I en això, justament, podem fer models molt bons. Aquest és un exemple que es va fer també pel Pirineu, fixeu-vos en aquests projectes dels Pirineus que incluïm el Rosselló. El Rosselló està dintre d'aquest pla. Això és una simulació d'un terratrèmol de magnitud 5.5, si mal no recordo, a la Cerdanya, el número d'edificis que quedarien inhabitables. I això hi ha més reduït a la zona de la Cerdanya, una zona pilot i una zona d'Andorra, i llavors reduït a terme per terme. I aquest és l'exemple de la repetició del terratrèmol de 1428, si mal no recordo. No, perdó. Aquest és el terratrèmol d'Olot. Un terratrèmol de magnitud 5.5, Olot, a 1427. El mateix. Les intensitats sentides, i aquí el número d'edificis que s'haurien d'abandonar. Que encara no dic que caiguin, però que quedin prou danyats perquè no es puguin evitar directament. Aquesta informació se la podem donar a Protecció Civil, és a dir, el que fem, escenaris. Quan hi ha un terratrèmol, aquesta informació calculada, no és informació real, és informació calculada, se la podem passar a Protecció Civil.
i llavors Protecció Civil pot actuar ja abans de rebre informació directa, ja pot estar mobilitzant sanitat, bombers, etc. Això és el que contempla el Pla Sismicat. Ja està, ja acabo això. El contingut del Pla Sismicat hi ha, per una part, el coneixement del risc sísmic, després s'estructura i una forma de funcionar. La primera versió va ser el 2003, el 2014 es va revisar i de quan en quan s'ha de revisar. Entre altres coses perquè l'edificació canvia, perquè es construeixen empreses perilloses noves. És una sèrie de coses que de quan en quan vol una actualització. A l'ICGC hi hem participat en l'elaboració, en tota la part del risc sísmic, ha sigut un treball de 15 anys fer-lo. Ara està una mica parat, però hi hem de tornar. I també, si algun... Hi ha una sèrie de municipis obligats a tenir un pla d'emergència en cas de terratrèmol, si ens ho demanen i col·laborem, que és la nostra tasca, informar-los de dades concretes que necessiten, i llavors dintre del pla coordinem el grup d'avaluació sísmica i assessora el grup d'avaluació prosísmica. És a dir, en cas que es produeixi un terratrèmol, bé, això és el resum del que he dit. En cas que hi hagués un terratrèmol, això és l'estructura del Sismicat, evidentment nosaltres no prenem cap ordre de qui s'han de sortir els bombers, no han de sortir, de què s'ha de moure, però hi ha un grup d'avaluació sísmica on nosaltres estem, això, a l'avaluació sísmica, a dir això, donar les característiques del terratrèmol i anar actualitzant la informació perquè la puguin disposar, i l'avaluació possísmica de l'estat de l'edificació, justament, a dir, l'edificació pot estar així. Molt bé, això, terratrèmols a Catalunya, l'any 1783, el marquès d'Alfarràs ja va fer una memòria a l'Acadèmia de Ciències on parlava dels terratrèmols. Això és el primer full, que ara està a internet, per cert, fa poc els han posat totes aquestes memòries a internet. I d'allà fins aquí hem evolucionat una mica, això és el llistat actual, és el d'avui, l'he pres aquesta tarda, hi ha un terratrèmol d'avui al costat francès dels Pirineus, i la nostra web que he ensenyat abans. Espero no haver-me fet molt pesat i que us hagi agradat i tingueu una idea d'aquesta, una part és física i l'altra, clar, és això que dèiem, és servei, i tal com la gent diu, però tu digue'm si plourà o no, no m'expliquis, no m'entris ara aquí a explicar el teu model que estàs fent. Doncs és una mica el mateix, estem en la mateixa posició, oi? En cas que hi hagi un terratrèmol, això hem d'actuar i també hem de fer que la societat estigui preparada per aquest cas. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara obrirem un petit torn de preguntes i, en tot cas, podem començar per els presents a la sala. Hi ha alguna pregunta als presents de la sala? No? Puc fer jo mateix una pregunta o un parell sí, de preguntes? Si és petiteta, sí. A veure, 425 anys. Quin misteri té aquesta quantitat d'anys? És alguna relació amb períodes geològics que s'hagin estudiat o no? O es van inventar aquesta data de 425 anys i ja està? No, és un problema que aquí... Jo d'això de risc sísmic no en sé gaire. La sala Figueres a la sala que sap més. És un problema numèric de fer les integrals i tot això. Primer, els primers que van entrar, diguem, a fer aquest tipus de càlculs van ser Estats Units. I Estats Units, com que edificis més vells de... Això ja la primera és aquesta. Edificis més vells de 400 anys no els coneixen. Llavors, ja per això ja no... I després, el número 425, sé que hi havia alguns problemes també en una època que els ordinadors anaven més fluixos i d'aquestes coses per fer tots els càlculs i va quedar 425 i sempre més utilitzat, ja que estava fet. Es podria reelaborar. De fet, també es fan a 50 anys, això, però el típic és aquest, a més, en llocs de poca sismicitat, per això que deia, per exemple, al segle XX, a Catalunya no hem tingut cap terratrèmol. A Esquerda sí que n'hi ha hagut, però d'anys així no. Llavors, diguem, fer-ho en un període més llarg et dona una visió molt més... Sí. L'altra pregunta que tenia és el següent. La xarxa de sismògrafs de Catalunya, de fet, el que t'estan mesurant és si per allà s'ha notat un sisme o no. Però no hi ha
cap mena de control de variació de terreny que pugui preveure que hi hagin falles o coses així? Això es toca o no es toca? A veure, es toca, però és molt més complicat que, per una part, hi ha l'inspecció geològica, diguem-ho, dels terrenys, i mirar-ho, però hi ha aparells hipoextensòmetres que poden donar això. Veus la deformació, la mateixa xarxa geodèsica actualment dona la deformació. Abans, quan es feien teodolismes, la geodèsia no donava per gaire. Ara s'està prenent una mostra, si mal no recordo, per segon, o potser te la pots descarregar cada 10 segons, també de la nostra web, el grup de geodèsia, i pots veure la variació com un punt s'està movent. Això, fet amb molta densitat, pot donar les deformacions del terreny. Són coses que s'estan treballant actualment. Ara vol una altra densitat d'informació i treball de dades del que podem fer. Hi ha el tercer comentari, i callo perquè he de deixar els que són al xat perquè puguin preguntar. De fet, no sé d'on ho he tret, si m'ho he inventat jo o ho he tret, suposo, d'algun lloc, perquè jo no tinc coneixement de qüestió de sismologia ni res, és el següent. Diuen que, esclar, que en un lloc, com que no hi ha hagut mai terratrèmol, doncs és possible que no hi hagi cap, perquè és que és un lloc poca sismicitat. Però precisament el que passa és que pot ser que s'estigui carregant de molta energia i llavors hi hagi un terratrèmol enorme. És a dir, que no hi hagi sismes en un lloc no és cap garantia de res. Sí i no. És dir, han ocorregut, hi ha un exemple molt bonic, el terratrèmol més gran dels Estats Units no és San Francisco, és New Madrid 1811, al mig de la vall del Mississippi, que passa que quasi no hi havia ningú per sentir-ho, que dèiem de la vulnerabilitat. En aquella època allò estava totalment despoblat. I sembla ser que és per l'acumulació de sediments, justament això que dèiem. No hi havia gran cosa. Clar, en l'època que no hi havia sismògraf. Actualment hi ha sismògraf i sabem que hi ha sismicitat. No tanta com a Califòrnia, però sismicitat justament és això. Estem veient sismicitat allà. A l'època que el sismògraf era amb les persones, llavors no es coneixia que hi hagués sismicitat i va passar. Llavors, és això. Terratrèmols, per exemple, fa també... no sé, 5 anys o 6, va haver-hi un terratrèmol a la Meseta, poble que es diu Pedro Muñoz, a la persona no recordo, ciutat de província de Ciutat Real, magnitud 4, i clar, van caure 2 o 3 semblants, a més en llocs on mai hi ha hagut res. Ara, un magnitud 4, no podem esperar un magnitud 7, això sí que ho sabem. Com a Catalunya, tampoc podem esperar un magnitud 7, en principi. Un magnitud 6, sí, perquè a més històricament sabem que han passat. En poques paraules, un terratrèmol tipus Amatrice ens pot passar, perquè és l'últim exemple que l'hem vist a Itàlia, hi ha hagut molta publicitat. Més gran, tampoc. En un lloc, al Japó, això hi ha hagut aquest, el Tohoku, però per Japó tenen magnitud 7, quasi cada any, potser cada any. Llavors han tingut un 8 i mig o un 9, però si el que tens és magnitud 3... normalment no esperis un... És a dir, fa 40 o 50 anys això podia passar, ara no. Per exemple, un lloc que s'està vigilant als Estats Units també és a veure, l'estat de Washington, la frontera en Canadà, a l'oest, al mar, en Canadà. Allà hi ha les restes d'una subducció i justament... Estudiant, s'ha vist que segurament al segle XVII o XVIII, quan no hi havia ningú per sentir-ho, va haver-hi també un gran terratrèmol allà. Però justament, vull dir, ja ho hem descobert. I no hi ha una sismicitat elevada, però efectivament hi ha deformació acumulada. Clar, s'hi ha aplicat maquinària potent i ja, és a dir, es podria esperar un terratrèmol més gran. Però bueno, també és cert que hi ha hagut terratrèmols de magnitud 6 recentment allà. El mateix que dèiem, diu no n'hi ha hagut, no n'hi ha hagut. Bueno, hi ha hagut magnitud 6.
Molt bé. Hi ha alguna pregunta pel xat? No. Ni escrita ni de so? De so? Ho haurem explicat tot tan clar que no hauran quedat dubtes. Hi ha alguna mà aixecada? No. No. Hi ha tres persones. Doncs, molt bé, sí, ho deixem aquí. Deixa'm fer-te un parell de preguntes. Perdona. Ja respondré algun estudi dels que hauria de fer jo. La xarxa de Catalunya és relativament extensa, no?, pel volum de terratrèmols que hi ha. És a dir, en zones molt més sísmiques hi ha molts més... La xarxa és més àmplia o...? A veure, no, actualment les zones sísmiques, clar, països més pobres se'n tenen, però s'han estès molt. Les xarxes sísmiques, que deien els instruments, han millorat molt, en general, per tot el món. Sí que és densa. Per exemple, el Pirineu, accelerògraf en necessitem més, però estacions d'aquestes que en diem de banda ampla, ja veus que estem detectant terratrèmols de magnitud menys 0,9. I no en calen més. Al sud de Catalunya ens en cal alguna més i justament estem treballant, que el tema aquest de la Covid també ens ho ha retrasat un any i mig o dos, n'instal·larem dos més. Al sud de Catalunya no el tenim també, a més com que té la forma aquesta de triangle, i la resta d'Espanya no n'hi ha gaires d'estacions per aquella zona, doncs n'instal·larem un parell més. Però, efectivament, diguem, al Pirineu, d'estacions d'aquestes tipus broadband no en calen més. Actualment estem ben coberts. Això que deia, la cobertura, la sensibilitat, la resolució que donen de lectura... El que no veiem, no ho veiem perquè no en sabem més, perquè les teories no ens hi arriben, perquè les senyes de càlcul no ens hi arriben, no perquè l'instrument no hi arribi. I després, l'última curiositat. Heu dit que les terratrèmols no es poden predir, però es poden predir per limitacions tècniques o per limitacions... teòriques. És impossible predir un terratrèmol? O és que no tenim prou informació? Falta d'informació, clar. Només tenim observació en superfície. O a 2 o 3 quilòmetres de fondària, però és no res vist el que hem de mirar. Hi ha terratrèmol fins a 700 quilòmetres de fondària. Llavors, l'altra cosa és això, no veiem, veiem desplaçaments, les deformacions són molt més difícils de mesurar, no tenim, hem millorat molt, això que dèiem, el GPS s'ha millorat molt, però encara no tenim suficient informació per detectar realment on s'acumula la deformació. Com la deformació, evidentment, es pot produir un trencament. Segona part, o tercera, no sé quina és, però estem parlant de medis continus, però molt inhomogenis. També ens falta molta informació de saber si allò pot trencar o no, justament, quin és el límit. Hi ha experiments. A Califòrnia s'està intentant fer un butlletí de... No tant de previsió, això de demà, tal, però hi ha un 10% de probabilitat que la pròxima setmana hi hagi un terratrèmol en un espai de la falla de Sant Andrés de 50 quilòmetres. S'està intentant fer aquestes coses perquè tenen el nivell d'instrumentació i de moviment. La falla de Sant Andrés es mou centímetres a l'any. En la teva vida tu veus un costat de la falla i tens un arbre a l'altre costat i durant la teva vida el veus avançar des de la finestra. Això aquí no... No ho veiem. Llavors, diguem, sí, es millora, però no sembla que sigui una cosa que es pugui... Dius, els pròxims 10 anys potser es podrà fer. Jo crec que no, però estem millor que estàvem, sí. I sobretot a nivell això de la mesura d'esforços, i ara és un tema que s'hi comença a entrar. Gràcies. Doncs no veig més preguntes, jo, del xat. Espera't aquí, bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies també als assistents, els que han assistit via Zoom, i tornem a donar les gràcies al conferenciant. Jo crec que ens ha obert una altra perspectiva que no teníem gaire present. Sabíem de la xarxa de sismògrafs de Catalunya, però no crec que tinguéssim gaire més informació i crec que ens en falta.
I tornarem. Doncs molt bé. Moltes gràcies també a vosaltres, també als assistents aquí a casa. Ja no em recordava jo d'assistents en públic, això està molt bé. Assistents reals, que no són holografies. És recent, això, és recent, això d'altra vegada al públic, i bueno, suposo que continuarem un cert temps així, perquè ja s'ha... Ja s'ha obert una miqueta, ja comencem a estar vacunats molts, sí. I d'alguna manera això ajudarà. Doncs moltes gràcies, bona nit a tothom, o bona tarda a tothom, perquè amb el canvi aquest d'horari tens la sensació que encara no pots dir bona nit. Molt bé, doncs... Vinga, gràcies a vosaltres.